El suís del karate de la provincia de València es van centrar dissabte de vesprada a la Pobla en la disputa del campionat provincial. És el campionat provincial valedor per classificar-se al campionat de la Comunitat Valenciana i valedor per classificar-se al campionat d'Espanya. Este és el campionat a nivell infantil, fins a 13 anys, el més important. Bueno, el de la comunitat és el més important, però el de València és el més important que se fa en tota València. Més de 300 esportistes de 6 a 13 anys van competir al tatami en dos blocs. Primer es van realitzar les cates, per a posteriorment donar pas als combats. Estos últims són la part de la competició més esperada i més espectacular de tot el campionat. Els cates són tècniques contra enemics imaginaris. La tècnica per desenvolupar després el que seria el combat, la definició ja, la realitat. Un campionat organitzat pels membres del club. Un esdeveniment important dins del món del karate que intenta popularitzar aquest esport i ajudar als esportistes locals. Acostar aquest campionat de karate que tant ens agrada al poble perquè la gent ho pugui veure ja és molt important. Després que els nanos ho facin en sa casa, sempre et dona més possibilitats de treure més medalles i que els nanos estiguin més contents, més tranquils i més familiaritzats. A la participació del club se li pot donar una bona nota, ja que van ser diversos els integrants del club que pujaren al podi. En menys de 40 quilos, Carles Moret es va proclamar campió, d'igual manera que Aaron Inglés, este últim en menys de 45. Paula García va ser segona en menys de 40 i tercera Laura Mariño. Tercer en menys de 40 quilos va ser Ivan Ferrer. Andrea Rondo va ser tercera en més de 50 quilos. Al lliurament de trofeus va assistir el regidor d'Esports, Sebastià Tamarit.